Avui us en parlaré de les plantes culinàries i aromàtiques. Com podeu veure, n'hi ha una gran col·lecció i gran varietat de plantes culinàries. Com podeu veure, aquí n'hi ha el poleos, la Maria Lluïsa, tenim moltíssimes varietats, orenga, julivert, i, a més, aquí us vull presentar un palterre, que si teniu espai, teniu un espai de jardí, podeu fer un raconet tipus això. És molt fàcil, la veritat és que només teniu que crear un petit ambient com és aquest. Per poder fer els desnivells podem utilitzar el que són aquestes peces que podeu veure aquí, i això és una pedra volcànica. Això ho portem d'Itàlia i això són blocs que podem utilitzar en sec, no cal ni que tan sols posem res de ciment, i podem fer desnivells diferents per fer, com podeu veure, aquestes formes més maques. I d'aquesta manera quedarà tot amb un aspecte, inclús posant aquesta pedra volcànica, molt ben ajardinat. Estem acostumats a utilitzar les aromàtiques o culinàries en sec, però no hi ha res millor que utilitzar-les en fresc, perquè d'aquesta manera ens augmentarà el que és els sabors i els seus aromes. I tenim que aprofitar-nos d'això. La natura ens ha donat aquesta possibilitat de poder disfrutar-la. Per exemple, a més, tenim moltes varietats. Per exemple, aquí tenim el julivert, una planta molt coneguda per tothom, de les més conegudes, el julivert, el de fulla llisa seria aquest. Aquest aporta vitamina C, aporta ferro, té moltes propietats, vitamina A. Després, també, el julivert, també tenim el rissat, que seria aquest d'aquí. El rissat ja l'utilitzem normalment, s'utilitza més pel tema decoratiu, però també té les mateixes propietats. També tenim, per exemple, el romaní. El romaní és una planta que a mi m'encanta utilitzar-la, per exemple, quan fem un arròs, posem a l'arròs, posem dues o tres branquetes a l'arròs i li donem un gust tremendo. A més, una cosa que a més va de meravella és agafar, quan el romaní és més gran, agafem les branques, unes quantes branques, quan allò ja s'està fent el xup-xup de l'arròs, posem unes quantes fulles al foc i tirava tot un fum amb un aroma increïble, us encantarà. Això ho teniu que fer a fora, això a dintre no val. A dintre només posarem les branquetes. Si tenim l'opció de fer la barbacoa, farem això, el de les branquetes, quan ja estigui fent xup-xup, i llavors aquell aroma l'agafarà i tindrà un gust increïble. Però jo què sé, per exemple, tenim aquesta, el que és la sajolida. La sajolida s'utilitza moltíssim també per fer guisats, estofats, podem utilitzar-la, s'utilitza molt per macerar el que són les olives, és molt típic fer-la amb la sajolida. Com no, l'alfàbrega. L'alfàbrega és una de les reines també de les plantes culinàries. L'alfàbrega tenim aquesta se li diu la italiana, la de fulla ampla, perquè tenim la que diuen de mosquits, que de fulla petiteta. Aquella no l'agafarem. Per utilitzar-la utilitzarem aquesta, la de fulla ampla. Aquesta a mi m'encanta utilitzar-la a l'hora de fer una amanida. Tomàquet maduret, perquè penseu que si el tomàquet és madur, és més dolç, és més gustós. El que li ha de verd, que l'agafi verd, però jo ho dic, si és maduret està més bo. Llavors agafem les rodanxes de tomàquet, mozzarella, que està tremenda, i fulles d'alfàbrega, fresca, fresca. Llavors la posem per sobre, i ho mengeu, i està super bo, és super gustosa. A més, serveix també per fer altres tipus de salses. També podem utilitzar, per exemple, aquesta d'aquí, la mejorana. La mejorana també es pot utilitzar per fer infusions, per fer altres coses. El curri, la planta del curri, també, això fa una olor. Penseu que les aromàtiques, si les agafeu i només feu així, no fan gaire olor. Quan desprenen l'olor és quan les toquem i olorem la mà o olorem la branca. I el cebollet, com no, també aquesta per fer amanides, per exemple. La fem trossets, la fem picada i quan ja tenim l'amanida posem per sobre una miqueta de cebollet, o per purés, per sopes. És genial. Podeu utilitzar les culinàries en fresc, és que podem gaudir de les seves propietats, dels seus gustos d'una manera impressionant. Us ho dic perquè no us esteu de provar-les. A més, jo us aconsello que utilitzeu, si a ser possible, tot el possible, que siguin ecològiques. Ja les culinàries, les aromàtiques, ja no se solen tractar, quasi no es tracten, es mira de no tractar-les, però ja hi ha tota una col·lecció que ja són ecològiques, completament amb el seu segell i que sabem que no tindrem cap tipus d'inconvenient. Que no ho tindreu, després ja us comentaré com cuidar-les perquè farem el nostre cultiu que sigui ecològic. També hem de deixar, per exemple, tenim el fonoll, que seria això d'aquí, això també s'utilitza a les amanides, està boníssim, serveix per macerar, per fer moltíssimes coses. La farigola també serveix per fer estofats, moltíssimes altres coses, infusions. Vull dir, podem utilitzar moltíssimes coses. Us comentaré més endavant com fer-lo.
També podem utilitzar no només les culinàries o aromàtiques com a la fulla, sinó el que són les flors. Les flors de les culinàries també són comestibles. Podem, per exemple, aquí tenim el cebollí, tenim la flors de farigola, farigola de valeriana. De totes les flors que són les aromàtiques, la gran majoria per totes, poden ser utilitzades per cuinar. I no només per cuinar i donar aroma, sinó també per poder fer decoracions. Fem qualsevol plat, agafem les floretes, a part de menjar-les, i les podem posar allà que quedin la mar de maques i ens doni els seus aromes. També podem utilitzar gran part d'elles per fer infusions. Per exemple, tenim la farigola. La farigola és genial també per fer infusions com a desinfectant. També tenim la melissa o tarongina, que també se li diu. També té un aroma molt bo per fer infusions. Inclús les infusions no tenen per què ser totes calentes, les podem fer quan fa calor amb glaçons i que també és molt refrescant. Per exemple, també tenim la camamilla, ideal també per fer infusions. I, per exemple, aquí ja, per acabar, tenim la Maria Lluïsa. La Maria Lluïsa és molt aromàtica. La Maria Lluïsa es poden fer perfectament infusions, igualment refrescants, com he dit abans, ara que fa una miqueta ja de calor, les podem utilitzar sense cap problema. Us vull presentar l'estèvia, una planta que està molt de moda. És un substitut del sucre. Com podeu veure, és una planta tendra, és una planta que només la podem trobar verda, perquè seria més difícil, la trobarem quan faci calor. A partir del mes de maig fins al mes de setembre la podem gaudir d'ella i poder aprofitar les seves propietats. Té un creixement ràpid, vull dir, és una planta que quan la comprem veureu que creix ràpid i llavors podem anar-la utilitzant. Si té floretes, quan es tregui les floretes les anem traient, perquè si no la planta es para i deixa de créixer i llavors comença a parar-se i per poder utilitzar-la millor treure les floretes. No passa res si no ho fem. Vol sol, millor que tingui sol, podria estar mig ombra, però també funcionarà. L'estèvia, com he dit abans, és una de les plantes molt característiques perquè es diu també planta dolça, perquè és molt dolça. Agafem una fulla, la podem agafar tranquil·lament verda i la posem a la boca i ens la podem menjar perquè és molt dolça. Cada vegada s'estan fent més coses amb l'estèvia. L'estèvia es fa ja en sucre d'estèvia, que a part no té cap tipus de calories. I és una planta que cada vegada s'utilitza molt més i hi ha moltes persones que són diabètiques i la utilitzen perquè no poden utilitzar el sucre. Llavors és un substitut perfecte. Jo recomano que, com que només tenim opció de menjar-la verda durant el que és la primavera-estiu, és quan abans de que vingui l'hivern, agafem les branques, totes les branques amb les fulles, i les deixem secar. Llavors podrem gaudir també d'elles, però en un estat ja estaran seques. No passa res, perd alguna de propietats, però realment funciona. Penseu que el sucre de l'estèvia és molt més dolça que el sucre normal i convencional. Una altra cosa són les seves propietats, com estava comentant. S'utilitza moltíssim per a les persones que el sucre no els hi va bé. I a més regula. Si per exemple agafem un parell de fulles al dia, fulles com aquesta, poden ser una miqueta més grans, no importa, 2 o 3 fulles pel dematí i 2 o 3 fulles al vespre. Ens les mengem en cru, tal com està, en cru. Això el que fa és regular el que és el nivell de sucre a la sang. I d'aquesta manera, el que tingui el tema dels problemes del sucre, veurà que li podran ajudar. Sempre s'ha d'anar a fer igualment al metge, portar el seu control, exactament igual, però és una planta que s'utilitza moltíssim pel tema de regular el tema del sucre a la sang. Aquestes plantes, les aromàtiques o culinàries, les podem tenir a qualsevol lloc. Podem plantar-les a terra o podem plantar-les en testos. Com que no tenen un creixement massa gran i a més no fan molta arrel, les podem posar en testos. Per exemple, aquí us he volgut fer una idea, com podeu veure, seria això, plantar-les d'aquesta manera. Això són mòduls que es van plantant, es van col·locant les plantes i es van apilant. Podem fer de 2, de 3, de 4, el que vulguem. I llavors podem tenir en un petit espai tot un racó o un lloc on podem tenir tot tipus de culinàries aromàtiques per anar-les treballant, per anar-les agafant, per anar-les recollint i utilitzar-les a la nostra cuina. I també podem utilitzar-les amb testos i jardineres, com podeu veure aquí. Aquí també m'agradaria ensenyar-vos aquest sistema, que va molt bé perquè no tothom, així no hi ha excusa per no tenir culinàries a casa. Perquè si tenim poc espai, hi ha aquest tipus de jardineres que tenen aquest espai aquí sota i podem col·locar-les així, tal qual. Veieu? Ben fàcil. Aquí podem tenir julivert, curri, ceboller, el romaní, diferents tipus de plantes culinàries al nostre terrat. Aquí també, per exemple, hi ha aquesta que seria rodona, veieu? I també podem tenir-la en qualsevol barana o penjades a la paret. Per exemple, aquí tenim aquestes que poden anar
també perfectament penjades. O sigui, ara no tenim excusa per no tenir culinàries a casa. Les culinàries aromàtiques necessiten sol, els encanta estar al sol. Aunque si és també per l'estiu, una miqueta d'ombra, tampoc els hi passaria res i ens viuran perfectament. Llavors, a part del sol, que d'aquesta manera ens pujarà el que són els seus aromes, perquè si té menys sol no tindrà tants aromes i tanta oli essencial, també podem utilitzar-les per posar-les en lloc així a mitja ombra. El rec, com farem el tema del rec? El rec són plantes que no volen massa excés d'aigua. Llavors, el que farem és rascar el terra, quan veiem que comença a estar una miqueta sequeta, la regarem. Hem de tenir en compte que, sobretot les culinàries, estan en testos petits, així una miqueta més reduïts, tindrem que regar més sovint, vigilar a l'estiu, que fa molta calor, i llavors seca moltíssim. El tema de l'adob, doncs, és interessant. Clar, el tema de l'adob, n'hi ha els adobs que són els adobs ecològics. Ja que estem partint de plantes que ens farem servir per a la nostra alimentació, doncs el que farem és fer-ho tot bé. Des de posar el substracte, que no necessiten una terra que sigui massa complicada, un substracte universal seria perfecte per poder utilitzar-la, i el que farem servir és un adob ecològic, a ser possible. Per què l'adob? Doncs perquè si les anem tallant, les anem utilitzant, que la planta pugui seguir creixent, formar-se, i d'aquesta manera podem gaudir d'elles durant tota la primavera i estiu. Ara us ensenyaré com podeu utilitzar plantes culinàries d'una manera molt fàcil. Us ensenyaré a macerar, per exemple, diferents tipus de culinàries amb un oli. Mireu, per exemple, aquí tenim el fonoll, que és aquest d'aquí, i aquí tinc, per exemple, aquests vidres, aquests pots que tenim aquí, i és molt fàcil, només tenim que anar agafant el que és les fulles i posar-se a dintre. Però abans de tot, que m'he deixat, serà posar els alls. És bo posar sempre algun all dintre del que és la maceració dels olis. Després posarem alguna de pebre, que seria aquesta pebre de boletes, així, que veu, pebre negra, pebre blanca, pebre vermella, posem també una miqueta. Això li donarà molt bon gust a l'oli. Així mateix, una miqueta més, ja està. Llavors posem les fulles. Per exemple, farem de diferents gustos. Per exemple, això és el fonoll i posem a dintre. A més, és que és molt divertit i queda maco, Com podeu veure, mireu. Anem posant a dintre, veus? Sembla estar un jardí. Posem així. Posem unes quantes. Que quedi bé i així ens agafarà els aromes. Aquest l'hem fet de fonoll. Doncs ja està. Posem aquí, ja està. Ara, per exemple, un altre el podem fer de romaní. Agafem unes quantes branques de romaní. Així. Unes quantes. I la posem aquí dintre, i fem el mateix. Posem aquí dintre, fem alguna que quedi més baixeta, així mateix. Queda guapíssim. I ara un altre farem, per exemple, amb el fàbrega. Aquesta d'aquí. Farem el mateix, farem branqueta de fàbrega i a dintre. Posem a dintre, no importa si es trenca, perquè això el que li donarà és aroma. Totes aquestes plantes culinàries el que farem és que tingui aroma. Així. Aquí dintre. Així mateix. Ja tenim prou. Què farem ara? Doncs posar l'oli. Farem l'oli. L'ideal és utilitzar un embut perquè no se'ns vagi a fora. I posarem l'oli. Així. D'aquesta manera, si fem això, podrem gaudir dels seus aromes, podem gaudir de les seves propietats d'una manera molt senzilla. Ja veureu, si no estic tardant gens fent això. I això podem utilitzar per què? Doncs per poder fer amanides, podem fer per les verdures, podem fer per les carns, els peixos. Quan fem peix, per exemple, utilitzem un de fonoll, per exemple, o de fàbrega, i és que li dona un aroma a l'oli. L'oli sempre millor utilitzar un oli verge d'oliva, que sigui extra, un bon oli. D'aquesta manera agafarà els seus aromes d'una manera fantàstica. Mireu que bé que queda. I per acabar, la del fàbrega, que també la podem utilitzar per fer, per exemple, per amanides, com he dit abans, o per les pastes. Si fem pastes o fem qualsevol cosa de pasta fresca o no, podem utilitzar el que és els aromes de l'alfàbrega. Doncs ja ho tenim. Aquí us he volgut donar una idea de què fer, per exemple, amb les culinàries en un moment.
I per donar un toc final, per exemple, he fet aquest taps, que podeu veure que n'hi ha la part de la fulla de la fàbrega, aquesta és la del romaní, aquesta seria la del fonoll i l'all. I d'aquesta manera podem tenir a la nostra cuina el que són les culinàries amb l'oli i utilitzar-lo en qualsevol moment.